Avui la Conchi Mostazo entrevista a la Laura Vergara. Bon dia, guapes. Endavant. Hola, bon dia, Aurora. Bon dia, oients connectats amb la cultura. Avui entrevistem, com bé ha dit la nostra companya, a la Laura Vergara. Bona tarda, Laura. Hola, bona tarda. Actualment la Laura és directora del Centre d'Esplai El Nus, però ara veureu quin currículum té, tan jove com és. La nostra convidada d'avui és, a més de tècnica en educació infantil, llicenciada en pedagogia. És màster en atenció precoç, màster en psicomotricitat, intervenció educativa i terapèutica, màster en psicologia de les organitzacions i del treball. Té especialització universitària en cooperació internacional i en intel·ligència emocional. També està formada en programació neurolingüística. La Laura també ha estat directora de la Llar d'Infants Pas a Pas i fins fa molt poc temps ha treballat com a coordinadora pedagògica del Centre d'Esplai El Nus. Actualment ocupa el càrrec de directora del mateix. Laura, quin currículum, felicitats. Sí, bueno, ara em fa una mica de vergonya, tot això. Tranquil·la, que tens molta psicologia per superar. Sí. Aquesta prova no és res. Començarem, Laura, a veure, en termes generals, com definiries un esplai? Doncs mira, els esplais, a l'inici de tot, va començar com un complement de les escoles, però, bueno, i ara continua així. El que passa que, si em preguntes a mi, justament, com penso que és un esplai, doncs és un entorn de on hi ha una intervenció educativa que té uns objectius planificats i on estan organitzats en projectes i on, sobretot, el principal protagonista són els nens i els joves i també les famílies sense endins. Llavors, com ho fem? Com ho portem a terme? Doncs a través de jocs, de dinàmiques, fomentant el pensament crític i també proposant diferents entorns motivadors i actius perquè els nens i els joves, nens i nenes, perdona, i joves, doncs això, puguin conviure en un espai envoltant d'un grup d'iguals. O sigui que segurament hi ha relació entre l'entitat i l'Ajuntament. Parles d'això, sisplau. Sí, bueno, com moltes de les entitats de Sant Joan d'Espí, doncs participem en diferents comissions de l'Ajuntament. Doncs, per exemple, les que més conegudes per tota la població seria la Comissió de Reis o la Comissió del Tió. O també, per exemple, ara que el 20 de novembre és el Dia Internacional dels Drets dels Infants, doncs també participem en aquest projecte, que és el DUDI. Després també, per exemple, també portem diferents anys que estem organitzant els casals d'estiu. Nosaltres particularment fem tant el barri Centre com el barri Torreblanca i el casal d'Anglès. I després ara, aquest setembre, hem començat en col·laboració amb l'Ajuntament un projecte que ells han proposat, és un projecte pilot que es diu Temps per tu. I es tracta d'un canguratge puntual. Per les famílies amb nens petits? Per famílies amb infants de 3 a 12 anys. Ah, i és totalment gratuït? Totalment gratuït, sí. Oh, els anirà molt bé, segurament, a molta gent. Jo crec que sí. Sí, sí, sí. Un regalazo. Sí. I quines són les activitats principals del centre, d'aquest esplai El Nus? Doncs, per exemple, nosaltres, el Centre Cívic Sant Pancràs, el que fem són l'esplai de tota la vida, on un grup de voluntaris dinamitza totes les tardes de 4:30 fins a les 7:30. Això, per nens de 3 fins a 17 anys, nens i joves. Home, adolescents totals. Sí, sí, sí. Després també allà fem els casals d'hivern, els de primavera, i després totes les tardes també estan dinamitzades amb tallers vinculats a diferents disciplines o arts. I què més? Bueno, i també està el centre obert. Ah, el centre obert és aquest 6? Exacte, sí.
I de què tracta? Quines són les activitats? Doncs el 6 intervenen famílies, des de famílies amb infants des del 0 fins als 17 també, o fins als, sí, fins als 17, llavors està dividit en diferents serveis. Un és el de 0-3, que és l'espai familiar, on famílies amb, això, amb infants de 0-3 anys poden presentar els seus neguits o compartir experiències, i tot això acompanyat d'una professional a la que ajuda a buscar solucions, o, i entre tots també busquen aquestes resolucions de les diferents situacions quotidianes que els hi pugui presentar. I després tot això també és en un ambient, doncs, motivador i molt cuidat per la Mari Carmen, que és la professional de l'espai familiar. Que és psicòloga. És educadora infantil, però té també molta, és a dir, molta experiència. Després, de 3 fins a 12 anys està al centre obert, el que dic, el que, bueno, per nens i nenes d'infantil, d'educació infantil i de primària. I aquí és per infants amb situació de risc social, o en algun tipus de com dir-ho, d'exclusió. Llavors aquí el que treballem, doncs, per exemple, són projectes vinculats a la millora d'habilitats socials o la coeducació, la diversitat, la gestió d'emocions. Com ho fem? Doncs comencem des de les 4:30 que surten de l'escola, fem acollida a les escoles, els portem al Sant Pancràs, al centre cívic Sant Pancràs. Llavors, allà tenim un projecte que és el Berenar Saludable, en el que donem, com diu el seu nom, Berenar Saludable, però per tots els infants que venen, és a dir, els que pertanyen al centre obert, però els que venen també per després fer un taller, també poden venir. Això, després d'aquest berenar fem una activitat socioeducativa i per últim fem un taller de lleure vinculat, pues, això també a art, amb algun tipus de disciplina, amb esports, etc. I aquestes activitats només es fan al Sant Pancràs perquè també teniu relació amb altres centres cívics de la ciutat? Sí, al Centre Cívic Torreblanca també fem activitats per infants, diàriament fem tallers, i després també fem els casals d'hivern i de primavera, també els hi fem allà. Després també és veritat que al Centre Cívic Torreblanca, doncs, fem activitats per adults, i que a mi em sona que alguna persona està fent un taller allà. No sé si vols dir alguna cosa. Sí, bueno, millor que ho diguis tu. Vale. Doncs la Conchi ha començat un taller d'escriptura i narrativa creativa. Escriptura creativa i narrativa. Sí, i esperem que es pugui obrir oficialment aquest octubre, i la veritat és que les alumnes que tenim de moment són molt treballadores. Sí, no, a mi m'han dit que és molt maco, que funciona molt bé. Doncs també gràcies. Tenim tallers relacionats amb les llengües, amb l'anglès, amb francès, tenim tallers d'en pintura, bueno, és un banu molt ampli. I una de les coses també molt boniques del centre cívic és que les tardes dels caps de setmana també estan dinamitzades per una professional, i en definitiva que estem participatius durant tots els dies de la setmana, però també en dies puntuals com festes del barri també estem molt presents. I també al centre cívic Torreblanca també es fan molts tallers de cura del cos. Exacte, sí. Gimnàstica terapèutica, ioga, pilates, també. Sí, sí, sí. Hi ha un ventall d'activitats que tenen molt d'èxit també. Sí. I a les escoles, quines activitats o serveis oferiu? Doncs nosaltres a les escoles oferim diferents serveis, que comença des del matí fins a la tarda. Per exemple, fem acollides. És a dir, que és perquè les famílies que no poden deixar els seus fills o filles a les 9 del matí, doncs, que tinguin on poder
deixar i en un ambient de confiança, sobretot. Després fem al migdia menjadors, tant a escoles com a llar d'infants i a l'institut Ferri Guàrdia també. Després també fem extraescolars, llavors també tots els tallers que fem al NUS també ho posem en mans de les AMPAs perquè puguin escollir quins tallers. I ara ja el dia 3 d'octubre ja comencem amb les extraescolars de l'Escola Sant Francesc i la de l'Espai 3. També hi ha classes de reforç en aquestes extraescolars? Sobretot al Ferri Guàrdia, que m'he descuidat de dir-ho, també fem tallers i allà sí que es fa reforç. Per exemple, al NUS, aquest any també hem ficat un taller de reforç, perquè creiem que en un ambient més relaxat els nens són capaços d'estar més còmodes i poder explicar els seus neguits a la monitora que els està fent el taller. I què més? També als instituts fem un projecte que és el 7è Art, i aquest any també el posem al NUS per funcionar, i és aquest projecte el fem amb l'associació Malier. Uh-huh. I es tracta de treballar temes socioeducatius o temes que els hi pugui preocupar als joves, perquè és per joves de primer i segon de batxiller, de l'ESO. Uh-huh. I bueno, doncs això, mentre estan treballant un tipus de tema, doncs també paral·lelament treballen conceptes sobre les arts escèniques. I què és això de les pràctiques per gent jove? Com ha de ser el perfil? Doncs, sobretot, que estiguin molt motivats, que estiguin molt oberts, que siguin flexibles i poca cosa més, la veritat. Ui, se'ns acaba el temps, quina llàstima. Podries dir ràpidament els projectes que teniu a curt termini? Doncs continua amb el que he començat ara mateix, que és moltes de les coses que us he explicat, i seguir fent-nos, i ja està. Moltes gràcies, Laura, per venir a la ràdio, i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres.